Bon dia, poble. Els mitjans de l'estat nazi amb Z mayúscula, on el nyol, nacional nyol, estan fent molta propaganda de les manifestacions i manifestacions que hi ha en contra del pacte del PSOE amb Junts, que jo no estic d'acord, jo aniré a eleccions per putejar-los, però bueno, ja que hi som, hi som. Diuen molta gent al carrer, miles de persones, 4 gats. 4 gats. A més, incults, molt incults. Dit això, ens diuen que hi ha la manifestació a tota Espanya, gent de la calle, tot el rotllo aquest, vale. Però ningú recorda que els que surten fan soroll però són 4 gats, perquè els que no surten compten més que els que surten. Per què dic això? Home, quan nosaltres sortíem 2,5 milions de persones al carrer, ens deien que no tota Catalunya estava d'acord amb la independència. Doncs collons, si surten 4 gats només, els mitjans haurien de callar. O no? Per què? Els que no surten són molts més que els que surten en contra d'aquest pacte. És per fer memòria, perquè, esclar, els catalans tenim molt poca memòria. I no estem a l'aguait de les coses. Si nosaltres sortíem al carrer un tou de gent, però no éramos todos, aquests, o ser 4 gats, no haurien de sortir ni pels mitjans de comunicació. Sabem a què juguen els mitjans de comunicació de l'estat nacional espanyol, però bueno, si algú ens diu alguna cosa ja sabem què toca. No, perdona, sou 4 gats, perquè hi ha molta més gent que no surt que no passeu vosaltres. Visca Catalunya lliure.